Per commemorar el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones, s'ha representat als Caputxins de Sarrià l'obra de teatre Bon Tracte en tot moment. Aquesta obra de teatre és una mica per ressaltar aquelles situacions de poca consideració, de poc respecte a la gent gran, i ens ha semblat que era oportú al voltant de la celebració del 25 de novembre, que és el dia de l'eliminació de la violència envers les dones, fer també esment a les dones grans. Malauradament, hi ha moltes més dones que estan patint aquest maltractament. És important que prenguem consciència per tenir la llibertat de poder-ne parlar amb els coneguts, amb els professionals que tinguin propers cada persona, per poder-los ajudar. La peça, interpretada per un grup d'actors amateurs del districte, reivindica els drets de les persones grans i més concretament de les dones. A part de denunciar el maltractament, l'obra també vol mostrar que és un problema més generalitzat del que sembla. La meva vida és tal dia, i jo ara necessito treure diners d'aquesta llibreta perquè 67 euros, jo no puc passar els 67 euros. El paper que faig de dona gran, que a començament de mes ja només té 67 euros per viure, realment em reprimeixo perquè diria moltes coses, perquè sé que hi ha moltes persones a Barcelona mateix que han de passar el mes amb molt pocs diners, amb molt pocs recursos, molt soles. Aquest és un mes dels actes organitzats per reivindicar l'eliminació de la violència masclista. Bon tracte en tot moment! Bon tracte!